L'Ajuntament d'Almassora, a través del Departament de Serveis Socials, inicia una activitat destinada a la població de la tercera edat que hem denominat Viu l'envelliment actiu. El manteniment de les nostres capacitats necessita que treballem en elles, que les usem. Esta activitat va dirigida a les persones majors de 60 anys empadronades a Almassora i que no patisquen Alzheimer o semblant, ja que aportar un justificant mèdic. Amb esta activitat es pretén millorar l'esperança de vida saludable, mantenir les habilitats socials, fomentar la relació intergeneracional. Es tracta de sessions pràctiques que propicien la participació activa dels assistents.